I esta va ser la imatge del recompte a la seu del Partit Popular. Des que començaren a plegar les primeres xifres, els militants omplien la seu dels populars per veure com avançava l'escrutini de vots. Els populars partien amb confiança, però a les cares es deixava veure la preocupació pel nombre de regidors que finalment s'aconseguirien. Aplegaven les dades dels diferents punts de votació de la Pobla i entre els populars cada vegada es veia més clar que la majoria absoluta anava a ser àmplia. Finalment 13 regidors dels 21 que té el ple. Un resultat que dona al Partit Popular 3 dels 4 edils en què augmenta l'Ajuntament en esta legislatura. Amb este càntic s'iniciava la festa. Una festa que començava amb les primeres felicitacions a l'interior de la seu amb militants i regidors i que prompte es traslladava a la porta del partit. Així continuaven les celebracions, focs d'artifici i el lema del partit. Molts militants es donaven cita a la porta del partit per felicitar tant a la nova alcaldessa com als nous regidors de l'Ajuntament. I la festa continuava al bar del sindicat, lloc elegit pel partit tradicionalment per a les victòries electorals. L'alcaldessa de la Pobla era rebuda pels veïns i a l'interior del bar primeres paraules cap als militants i simpatitzants. I això és gràcies a tots i cada un de nosaltres. Gràcies, de veritat, moltíssimes gràcies i aplausos el mereixeu tots els que estem així i tots els que han seguit confiant en la gestió del Partit Popular. L'alcaldessa de la Pobla va manifestar la seva alegria i agraïa la confiança als veïns. Molt contents i sobretot vull aprofitar aquest moment d'alegria per a tots els del Partit Popular per a donar les gràcies a tots els veïns de la Pobla que han tornat a confiar en l'equip del Partit Popular. La veritat és que no acabem d'alegria, sobretot perquè és una forma, o és la millor forma de que el poble ens diu que confia en nosaltres i que la nostra gestió va avant. Així que jo sols tinc paraules d'alegria i paraules sobretot de gratitud per seguir confiant en nosaltres. No anem a defraudar a ningú i anem a seguir fent el 200% per treballar per la Pobla. Una celebració que s'allargava amb el sopar que els populars oferien a tots els simpatitzants.